detinguts amb imputats, 4 agents i la mitjana de les agressions gravades a la comissaria de les Corts. Va acabar amb un ciutadà amb el braç trencat. Quatre agents dels Mossos d'Esquadra estan suspesos de sou i de feina sota sospita d'haver comès maltractament d'actuacions correctes. La Fiscalia demana per als dos joves un any i 3 mesos de presó per un rebut jutjat de l'Audiència Nacional. Van cremar diverses fotografies com un arbre. 5 persones van ser identificades, un acte de desobediència civil. És una policia de proximitat. L'Assemblea d'Ocupes de Barcelona ha denunciat avui que com a mínim 15 persones van rebre l'impacte del Cubotán. És una policia de proximitat. L'arma dels Mossos van utilitzar una manifestació aquest cap de setmana. Convergència, tothom és sobiranista, jo també soc sobiranista. Rebido, moltes gràcies. Visca Catalunya! A Catalunya el preu de l'habitatge ha augmentat un 114% i els sous només un 13%. Potser és un mal de cap per a qualsevol persona, però si s'hi juga, la cosa encara és més difícil. Els preus que es demanen, tant de compra com de lloguer, impagables amb els sous que cobren. Una política d'habitatge per als joves més clara i eficaç. Aquesta és una de les principals demandes. En aquest pacte, per l'habitatge i en cap tothom. La corrupció, la nostra hipoteca, la solució. Ocupació, la solució. Ocupació, la solució. Ocupació! Casa i casa hem de ser.